La radiologia intervencionista és una àrea de la medicina que tracta procediments mínimament invasius guiats per radiologia. Doncs actualment es fa servir la radiologia intervencionista per molt tipus de procediments, molts procediments diferents. Tota aquella part del cos que sigui capaç de ser cateteritzada, ja sigui un vas, una artèria o una vena, o ja sigui també una via biliar, i que sigui accessible des de fora del cos, seria tributària de fer un procediment de radiologia intervencionista. I això en realitat ens abarca gairebé qualsevol tipus de procediment. Fins i tot diuen, no, que el límit de la radiologia intervencionista és el límit de la pròpia imaginació del metge, no, que la realitza. Un exemple de procediment en el que es fa servir la radiologia intervencionista, per exemple, seria la contenció d'una hemorràgia interna. Imaginem, per exemple, un pacient que després d'un accident de trànsit pateix una fractura de pelvis, i aquesta fractura de pelvis li condiciona un sagnat que pot arribar a comprometre-li la vida. En aquests casos, si obrim la panxa per cirurgia, pot arribar a ser molt difícil identificar quin vas específicament està sagnant. I a més, l'efecte d'obrir la panxa pot fer una descompressió i activar el sagnat que d'alguna manera s'ha contingut en una panxa tancada. Avui en dia, aquests pacients tenen l'opció de tractar-se mitjançant un petit foradet a l'artèria femoral d'uns 2 o 3 mil·límetres, i amb l'ajuda dels rajos X i d'uns tubets que ens serveixen per viatjar per dins de les artèries, arribem a poder identificar quin és el vas que està sagnant, i arribem a identificar-lo i tapar-lo amb un material oclusiu que és especial per aquest tipus de vasos, un superglú especial per vasos. Per fer aquest tipus de procediments intervencionistes necessitem un aparell especial i complex que es diu angiògraf. Aquest aparell ens permet treballar amb rajos X a temps real, de manera que veiem el que estem fent. A més, el que fa és un processament de les imatges que ens facilita a diagnosticar i realitzar la terapèutica més adequada en cada cas. El metge que fa aquests tipus de procediments és un metge radiòleg que està format específicament dins d'aquesta àrea. També els infermers i els tècnics que participen, no, d'aquests procediments intervencionistes també han de ser personal entrenat específicament en aquesta àrea. Avui en dia, crec que a Catalunya hi ha 5 hospitals públics que tenen guàrdies 24 hores i radiologia intervencionista, i aquí a Girona, des de fa un any, tenim guàrdia fins a les 10 de la nit. Més en aquest període hem atès més de 100 malalts i hem pogut evitar molts trasllats a Barcelona. Idealment seria que d'aquí, doncs, a poc temps puguem oferir també un servei 24.